la vida, si és que al final sempre tornem a l'origen, l'essència de les coses. Encara recorde quan jugaven al pic i pala per tot el carrer en eixir del col·legi. Després, el teu iaio treia la taula a la porta i sopaven els tres a la fresca. Les vegades que venia Vicent, el fill de la Joani, a qui li donaren creïlles de les que feia la teua iaia, se les menjava totes. Em recorde que el iaio em contava que et passaves el dia jugant al carrer amb Vicent. Clar, però això era abans que hi haguera tants cotxes. La veritat és que jo, la bici, quasi no la vas poder usar. Era un perill anar amb ella en la quantitat de cotxes que hi havia. La veritat és que sí. Va ser regalar-te-la i poc temps després els cotxes van prendre els carrers. A la teua germana li va passar el mateix amb els patins. Així estan, en la seua caixa, quasi sense estrenar. Agafa d'ací, per a que no baixe. Molt bé. Perfecte. Bé, almenys Júlia la podrà aprofitar. Mare i iaio, ja la teniu? Sí, filla, acabem una coseta i ja la tens. Bé, corre, mare, que la iaia està esperant-nos fora per al nostre passeig. Ja la tens, Júlia. Que bé! Però no corregues, Que tu fiques la directa i no pares. Ole, que bonica t'ha quedat la bici, sembla nova. On aneu? I eixa bici, Júlia? Va ser del meu iaio primer, després de la meua mare, i ara és meua. Vol vindre amb nosaltres? Clar, estan tots en la plaça esperant-nos. Qui està en la plaça avui? Passejar, disfrutar de la companyia de la gent que estimes i, el millor, conèixer a peu els racons de Picassent és un regal que hem d'aprofitar. Recorda, el carrer és teu.